Canal Nu, la tele que ens feia somiar, dibuixos animats, volíem no despertar. Les històries ens portaven a un altre món, on cada matí o vesprada tot començava amb una cançó. Recordo aquell matí la pantalla encenent, les aventures de Tintín amb el seu gos valent. En el seu coet cap a la lluna volia anar, però el meu cor volia més, volia quedar a cantar. Bola de drac, Goku lluitant amb valor, superguerrer, energia pura de terror. Ens feien forts somiant amb el poder, tots junts al telèfon perquè tots volíem saber. Amb Doraemon anàvem un altre univers sol, amb la seua butxaca sempre un gran invent. Novita amb el barracòpter i la porta màgica, els somnis que vivíem no tenien cap rival. Daurats venien amb el seu cos infantil, Tommy i Chucky el seu coratge de mil. Tot el que passava ens feia emocionar, creixent en un món que sabíem que podíem dominar. Les tortugues ninja lluitant amb força, Leonardo, Michelangelo, Donatello, Rafael. Aquestes quatre saps que mai deixaven de fer, combats i aventures no podies perdre el tren. Musculman amb el seu cos d'acer, pets i caps d'alt increïble poder, enfrontant el mal amb el seu gran coratge, lluitant per la justícia sense cap miratge. Les aventures de Fly, un heroi que volia ser, guerres en el camí per sempre fins al final. De l'ordinari al màgic, una història d'amistat, junts amb els seus amics la victòria era amistat. Els caçafantasmes, una feina d'infart, capturaven esperits sense aturar-se un instant. Peter, Egon i Rey, el seu treball era clar, alliberant el món de la foscor, lluitant contra el mal. Els teletubbies que ens feien riure, Tinky Winky Dipsy amb el sol a l'aire, plens de colors, tot era màgia i pau, un altre món sense sorpreses ni mals. Els Picapedra, la vida, la prehistòria, Pere i Vilma amb els seus moments de glòria, Asterix, el gal valent amb el seu druida, amb Obélix sempre al seu costat, la batalla compartida. Shin-Chan, el xiquet més salvatge i rebel, les seves bromes eren un altre nivell. One Piece, Luffy, en busca del tresor, els pirates d'una tripulació sense por. Pokémon, un món ple de Pokémons d'or, Ash i Pikachu, capturant-los per ser el millor entrenador. Aki Luke, el cowboy més ràpid de l'oest, sempre lluitant per la justícia, el seu coratge és el més best. Doctor Slump en Aral era un desastre encantador, les seves bromes no podien tenir millor sabor. El doctor se'n veia amb la seva creació, un univers de bogeria i diversió. Babalàquina, la màgia en cada emissió, dibuixos i històries que ens tocaven el cor. Johnny, Petit i Riti no podien parar, vivíem en un món que mai volíem deixar. Canal Nu, la tele que ens feia somiar, dibuixos animats, volíem no despertar. Les històries ens portaven a un altre món, on cada matí o vesprada tot començava amb una cançó.